Per baix, Luisito, no, Neymar, gol de Luisito, gol, gol de l'Uruguaixo, gol de la jugada del Barça movent amb paciència, anar fent la passada a la dreta per Aleix Vidal, la centrada d'Aleix Vidal i Luisito, el killer, el nou, el millor nou del món, veu la pilota per allà i barraca de l'Uruguaixo, gol del Barça, gol de Luisito, minut 37 a Vitòria, Alavés 0, Barça 1. Per la jugada la toca Messi, Messi li torna a Luisito, Luisito pot arribar, Pacheco, Neymar, gol, gol de Neymar, gol de Neymar, gol de Neymar. Gol du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, samba du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar, gol du Neymar. Minut 40, el Barça en 3 minuts, pim-pam-pum, golet de Neymar, aprofitant la jugada que passava per allà i barraqueta de Neymar, gol del Barça al 40, senyores i senyors, que maco! Alavés 0, Barça 2. Recupera Messi, Messi dins l'àrea, continua Messi, el xut de Messi, gol, gol de Leo Messi, gol de Leo Messi, gol de Messi, gol del Barça, gol d'anar-hi, gol de buscar-la, gol de gana, gol del millor, gol del futbolista total, perquè veia un rebuig, perquè l'ha passat, perquè se l'ha emportat, perquè ha entrat l'àrea, perquè ha xutat i barraca de Messi. El trident té molt poder, el trident té molt poder, el trident és poderós, el trident té molt poder. Ai, el gol de Suárez, té molt poder. Ai, el gol de Neymar, té molt poder. Ai, el gol de Messi, té molt poder. Té molt poder, el trident té molt poder. El trident és poderós, el trident té molt poder. Minut 60 de partit a Mendizorroza. Gol del Barça, gol de Leo Messi. Alavés 0, Barça dins l'àrea. El retall de Messi, se'l fan. Gol, gol del Barça, se'l fan en pròpia porta, però gol del Barça, perquè la combinació letal dels veïns, perquè ja ho diuen ja, com més veïns, més endins, Luisito, Messi, Luisito, Messi, Luisito, Messi, Luisito li fa la passada per dins a Messi, apareix Messi des de darrere i s'emporta els defenses per davant i els defenses fan el quart de la tarda a Mendizorroza, el Barça al minut 18, golejant i de manera contundent a Mendizorroza. Alavés 0, Barça, Luisito, la deixa per Rakitic, el xut de Rakitic, gol, gol de Rakitic, gol de Rakitic, Rakitic,
Rakitic, Rakitic, Rakitic, Rakitic. Gol del Barça, gol d'Ivan Rakitic, minut 20 de la segona part. El festival és insuportable, Mendizorroza, 0-5 guanya el Barça. Luisito dins l'àrea, continua Luisito, fa el passe al segon pal, la baixa Neymar, és que no es pot canviar, el xuta Neymar, Pacheco, el xuta Luisito, gol! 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 Xou gol! Xou gol! Xou gol! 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 Gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! Exhibició descomunal del Futbol Club Barcelona, Mendizorroza. Arriba el sisè del Barça, el sisè que ha posat el Barça, el sisè al marcador a Vitòria, el sisè que fa Luisito Suárez, el sisè d'un equip que avui s'ha deixat anar, i de quina manera, senyores i senyors. Gol del Barça, gol de Luisito, a la B 0, Barça 6.